jo vaig començar el bio farà uns 20 anys, just havia acabat la carrera i havia fet un màster de proteòmica al CSIC i res, al final a mi el que m'agradava això era pipetejar, estar al laboratori, fer experiments i en cap moment m'havia plantejat fer la tesi doctoral, però bueno, gràcies a l'empenta del meu responsable en aquell moment, el doctor Francesc Canals, em vaig animar i també gràcies a poder fer col·laboracions amb altres grups del bio, la vaig acabar fent. I ara farà també uns 6 anys, en aquest cas de la mà del Sergi Cuadrado i l'Andrés de Cheletti, em vaig passar al món de la gestió, que al final és una forma diferent de continuar aportant a la recerca. El bio ha crescut molt i molt ràpid i la veritat és que als començaments això érem grups que tots anàvem a dinar junts, que fèiem moltes activitats i tot era molt manegable perquè era molt poca gent. Ara ha canviat molt, però evidentment tot és per millor i també amb una perspectiva de futur amb molts reptes per davant, inclús amb el nou edifici. Nosaltres, clar, en el laboratori de proteòmica hem passat per els diferents edificis, ens hem hagut de traslladar diverses vegades i l'última, en la que ja vam venir cap aquí, cap a Cèlets, vam haver de traslladar un dels nostres equips, els nostres joguets, que eren els espectròmetres de masses, i el vam tenir que treure per la façana de l'edifici. I vam patir molt. Jo, de fet, era incapaç de mirar i, per sort, el Francesc ens anava enviant vídeos de com anava evolucionant tot i tot va anar bé i va acabar i va arribar a bon port, però vam passar realment nervis. Donava peu també a fer moltes activitats, des de fer calçotades o, en el nostre cas, hi havia, quan hi havia naixements, des de fer el típic pastís de bolquers, quan vam celebrar els 10 anys del laboratori de proteòmica també vam fer tot un pastís així de xocolates i una pancarta. Et donava peu també a fer moltes iniciatives d'aquest tipus. De fet, que també vam fer, ara per Nadal es fa el concurs de laboratoris, nosaltres en aquell moment vam fer un arbre de globus que inclús el vam presentar uns vídeos que sortien per TV3, però clar, era tot amb una altra dimensió, sí.